que avui volem presentar-vos és aquest concepte de ciutat sostenible. Volem potenciar l'ús de la bicicleta per la ciutat, però a la vegada també volem que aquesta ciutat sostenible sigui una ciutat educadora, en el sentit que la gent, els biciclistes, quan anem pel carrer, per la ciutat, doncs respectem les normes de circulació i respectem, sobretot, la convivència amb els altres ciutadans que hi ha en el carrer. En aquest sentit, sí que és veritat que hi ha una preocupació important en la ciutat, sobretot per la gent gran, de que algunes bicicletes van per les voreres, no porten llum, no porten frens, no porten algunes senyalitzacions que haurien de portar. En aquest sentit, el que farem a partir d'aquest mes de gener, doncs, com que ja l'Ajuntament d'Olot disposa d'un agent cívic que està aquí amb nosaltres avui, que avui us el presentem, doncs farà aquesta política d'informació en general a la gent que va en bicicleta perquè les normes de convivència, doncs, a la ciutat es respectin. En el pla de govern que estem preparant aquests dies de l'Ajuntament, el que farem és potenciar la creació de carrils bicicletes perquè això ajudi a circular millor per la ciutat, i també el que farem és potenciar més l'aparcament de bicicletes. Primer que creiem que és just de fer és agrair a totes les persones que avui dia ja fan ús de la bicicleta com a opció de mobilitat a la ciutat. Cada vegada hi ha menys gent que va en bicicleta, i a partir d'aquí, doncs, també diguem que la responsabilitat també és compartida perquè puguin fer-ho amb seguretat. La bicicleta com a vehicle, igual que li passa a la moto, doncs té certa fragilitat, de tal manera que tots hem de fer un esforç. Han de fer un esforç els ciclistes en complir la normativa, els hi demanem als ciclistes, ja ho fan majoritàriament, però s'ha de seguir insistint de que cal utilitzar els carrils bici que hi ha. És obligatori anar pel carril bici si existeix en el tram que volem fer. Si no, hem d'anar per la calçada, no es pot anar per la vorera. Lògicament, un nen petit, doncs, no el farem anar per la calçada, però les persones que ja som adultes, els adolescents sí que es demana que els desplaçaments els fem per la calçada. Si anem pel barri vell, per les zones peatonals, doncs hem de fer cas també a la senyalització que hi ha. Hi ha un sentit de circulació. Una bicicleta és un vehicle, també ha d'anar amb el sentit que marquen les senyals de trànsit. No pot anar contra direcció. També s'ha d'adaptar al pas dels vianants. En una zona de preferència pels vianants no podem anar de pressa. A l'hora d'aparcar la bicicleta també es demana fer l'esforç amb que la deixem no lligada a qualsevol fanal, amb un arbre que no ho permet l'ordenança, sinó utilitzar els cada vegada més nombrosos aparcaments de bicicletes. I quanta més demanda anem veient que hi ha, en determinats espais ja és feina de la policia demanar que es posin més aparcaments allà on es veu que són insuficients. Però a la vegada també hem de demanar un esforç en els conductors de vehicles a motor. Per què? Perquè justament, com dèiem, com la bicicleta és fràgil, el que hem de fer és protegir-la. De tal manera demanem que els turismes redueixin la velocitat, s'adaptin quan tinguin una bicicleta a la seva velocitat. Si efectuen un avançament amb una bicicleta, doncs que deixin una distància de seguretat. Si no és possible, doncs que esperin pacientment fins que pugui ser possible fer l'avançament en seguretat. Pensem que la normativa de trànsit estatal en la protecció de les bicicletes, doncs, té unes multes que són importants pels vehicles que posen en perill la conducció de les bicicletes, no? De la mateixa manera que l'ordenança, les infraccions que poden cometre les bicicletes tenen un preu bastant assequible, que la immensa majoria són de 50 euros, sí que els vehicles que posen en perill els ciclistes, doncs, tenen una multa de 200 euros i poden arribar a tenir també 4 punts de penalització, no? Fa anys vàrem tenir alguna petita crisi en quant a sustracció de bicicletes per algun grup més o menys organitzat que agafava bicicletes i les portaven en el Tercer Món per vendre-les allà a preus econòmics. Ara, des de fa aquests anys que vàrem detectar això, no ha estat un fet significatiu la sustracció de bicicletes a la ciutat. Si evidentment es donés el cas, doncs bé, sempre es pot valorar el fet de posar uns aparcaments d'alta seguretat, però els darrers anys no és un fet significatiu la sustracció de bicicletes. És una feina informadora i sensibilitzadora, recullen suggerències que es passen a l'administració, que sigui de forma bidireccional i funcionar de pont entre l'administració i la població. La normativa és vigent, fa anys que és vigent, i alguna denúncia l'hem posat, no? El que sí que és cert és que
diguem que no hem fet un èmfasi especial la policia en aquest tema, pensant que no són infraccions especialment greus, però sí que és cert que de vegades tenim gent gran que se'ns espanta, que de vegades poden caure perquè alguna bicicleta va a una velocitat una mica elevada, perquè van per la vorera i una persona que surt d'una botiga s'espanta i pot caure, no? Coses greus no hem tingut a la ciutat, per això també hi ha hagut un marge de maniobra en aquest sentit de tolerància, no? Però bé, és cert que, en certa manera, quan tenim una normativa hem de mirar de fer-la complir, perquè si no al final tampoc acaba perdent el seu sentit, no?